Ha valgut la pena venir fins aquí? Mira, és que a mi m'encanta. El que no volia venir era ell, però li ha agradat. Will rip out of my seams and my eyes. Quan expliques un lloc, doncs el contextualitzes, expliques les històriques, T'imagines, ho penses, i ho recordes. Va llegant tot, no? M'agrada molt, està molt bé. A little bit more control. I a vosaltres què us ha semblat un cop feta la visita? Perquè a mi m'agrada molt l'art i la història, i llavors és el que deia aquest xicot, més enllà de que t'has llegit un nou llibre, a nivell cultural està, i ella ho fa molt bé perquè ho disfruta i ho posa molt. Realment això també fa molt, no? El guia. Sí, com projecte i res. Que anireu a fer una altra, no, de ruta? A veure, per poc que puguem, la setmana que ve, que jo aprofitant que jo estic de vacances ara, podria fer la de la persona de cine, que la fan el dissabte que ve a la tarda, em sembla. I també vindrà ella i un company. Molt bé. So wrong, maybe I'm just crazy. No, a mi m'encanta saber coses. Tornaré, que m'han quedat moltes coses que necessitats. Ja t'ho vam comptar perquè si no t'ho recordaré. Sí, tornarem. Deciphering problems when your eyes eventually fall out of view. And then sometimes when you're back out on the road, your brain stops thinking and you find a little